ha causat tsunami democràtic. Esperem que sigui ben lluny. Torturats a Via Laietana, molts periodistes s'hi van torturar. Avui hi ha gent en allà per denunciar-ho. I voldria dir també, per la part que em toca, molt directament, que a la ciutat de Lleida n'hi ha una presó, que presos mai n'hi manquen. Prou n'hi porta el baró. I avui, hi ha un home bo, Liret Aliró. Recordem el Pablo Hasél, que és absolutament. Són 119 els periodistes assassinats per Israel a Gaza. Alguns d'ells amb tota la seva família. 119, increïble. El nombre de periodistes palestins morts per atacs israelians a la franja de Gaza en poc més de 3 mesos ha superat el nombre de periodistes assassinats a tot el món els anys 2021 i 2022. Increïble. Entre 1922 i 2022 s'han confirmat 1.473 periodistes assassinats. 1.473. Aquesta quantitat vol dir la perillositat que significa pel sistema la llibertat d'expressió. És la mesura exacta. Assassins! Assassins! El 2022, el nombre de periodistes empresonats arriba al màxim mundial, les xifres del cens del 2021 del Consell de Periodistes. S'han revisat, no acabo de llegir bé, del 293 a 302. El Comitè de Protecció de Periodistes, com a darrera cosa, remarcar la necessitat de que Amnistia Internacional declari a Julian Assange com pres de consciència. Aquesta declaració ajudaria molt a la seva llibertat.